El semàfor, altes i baixes al Barça femení. Aquest mes de juny que acabem d'acabar va ser un mes molt prolífic en entrades i sortides a Can Barça. Es va acabar la temporada i s'han produït sortides que ja coneixíem i algunes arribades que també coneixíem i també alguna arribada més sorprenent i que no teníem tan controlada. Pel que fa a sortides, com diem, hi va haver-hi les sortides importants en porteria de Sandra Paños, una portera que és història viva del Barça, una portera que ha estat clau en tots els èxits del Barça aquestes últimes temporades, en el creixement d'aquest equip femení en les últimes temporades. Per tant, ja ho vam dir en el seu moment, però li volem agrair a Sandra Paños tot el que ens ha donat. Aquesta última temporada no ha tingut el protagonisme que ella hagués volgut i ha decidit marxar, ho ha fet a Mèxic, a l'Amèrica, i al seu lloc l'ocuparà Ellie Roebuck, una portera anglesa del Manchester City, que aquesta temporada ha jugat menys per un tema mèdic també, una jugadora molt jove que vindrà a competir la titularitat a la que segurament ara és la titular indiscutible, que és Catacoll, per mereixements propis. També no cal oblidar que el Barça també té a Gemma Font, que també va renovar, i també té a Txell Font, la seva germana, que aquesta temporada ha tingut una lesió de lligaments. També una altra sortida que coneixíem també i important, la sortida de Mariona. Mariona ha estat una futbolista clau en el Barça d'aquests últims anys. Tot el que un recorda el Barça femení recorda Mariona, la recorda en diferents posicions, la recorda fent de nou, la recorda fent de fals nou, fent de mig d'interior al seu moment, fent de mig. Al final és una futbolista que li ha donat moltíssim al Barça. Aquesta última temporada ha estat precisament la seva millor temporada, la millor temporada pel que fa a registres, sobretot d'incidència en el joc, perquè el golejador havia tingut també registres molt bons altres temporades, però finalment aquest any registres de golejadors i sobretot influència en el joc ha estat la seva millor temporada. Ha decidit marxar al futbol anglès, marxarà a l'Arsenal i al seu lloc, no ben bé, però sembla que la seva posició l'ocuparà una jugadora, un fitxatge que segurament és més sorpresiu, que és el fitxatge de la portuguesa Kika Nazaret. Encara no està oficial, però tot sembla indicar que el Barça la fitxarà per uns 500.000 euros, la meitat del que era la seva clàusula, una futbolista de només 21 anys, molt jove, que té un futur molt prometedor, que l'última temporada ha fet unes xifres molt bones amb el Benfica, ha fet 22 gols en 27 partits, per tant, xifres molt bones, sobretot molts gols a la Lliga Portuguesa. És una futbolista, com diem, de futur, una futbolista que pot jugar en banda, que pot jugar per dintre, que és una futbolista que vindrà a ocupar aquest lloc de Mariona en la plantilla, però segurament no en el que fa tot el que podia fer Mariona, perquè, per exemple, Mariona tenia sobretot una cosa que no tindrà Kika Nazaret perquè no ha jugat mai al Barça, és la concepció del joc del Barça. Per tant, amb ella s'ha de ser pacient, és una futbolista que l'hem de deixar créixer, com han tingut altres temporades en què hem vist futbolistes créixer, com per exemple Salma fa 2 temporades, però com diem, ocuparà aquesta posició, però no podem esperar d'ella el mateix que Mariona. Mariona tenia un rol específic, perquè aquesta posició que tenia Mariona d'enllaç o de fals nou la feia molt bé. Segurament la futbolista que es pot assemblar més a Mariona fent aquesta posició, fent aquesta funció, és Alexia, ja ho ha fet aquesta temporada també. Segurament, potser Alexia és més vertical, busca sempre l'última passada més que Mariona, vull dir, segurament és més vertical a l'hora d'arribar, és més golejadora, arriba més, però és una futbolista que pot jugar allà si al Barça li cal, tot i que crec que aquesta propera temporada la veurem més d'interior de nou que no pas de fals nou. Un altre futbolista que ha arribat és una futbolista per la davantera també, una futbolista per la davantera centre, una jugadora que també estava confirmada, que és Ewa Peyer, una jugadora que té uns registres golejadors que espanten, és una futbolista que garantitza gol i que ho ha demostrat en les últimes temporades en el Wolfsburg. És una jugadora que pot jugar en banda, que pot jugar per dintre, segurament el Barça la vol més per jugar per dintre, per jugar de nou, un lloc que des de la sortida d'Oshoala aquesta temporada s'ha quedat una miqueta orfa, i aquesta jugadora garantitza un rendiment. El Barça també ha hagut de pagar pel seu traspàs, una futbolista que un altre prop de 500 milions també, de 500.000 euros, perdó, que al final estem parlant de que el Barça està apostant en futbolistes i econòmicament per aquest femení. Com diem, aquesta arribada és una arribada molt i molt interessant perquè és una jugadora que té un nivell molt i molt alt. Per tant, aquí, com diem, hem vist ja aquestes sortides importants de Mariona, de Sandra Paños. També una sortida important que s'ha produït, que també era més inesperada, és la de Lucy Bronze, la lateral anglesa, deixarà el Barça i és una futbolista que el Barça trobarà a faltar, trobarà molt a faltar, però és una jugadora perquè ha donat un rendiment molt bo les 2 últimes temporades, però ella volia tenir més minuts, volia ser titular indiscutible i el Barça això no li podia garantir, perquè el Barça recordem que té una Batlle que pot jugar a la dreta, perquè aquesta temporada ha jugat molt bé a l'esquerra, però és una jugadora que bàsicament
pot jugar a la dreta i també té jugadores de futur que poden jugar allà, per tant, també té a Marta Torrejón que pot jugar allà, té a Jana que pot jugar també de lateral, per tant el Barça segurament trobarà a faltar aquesta qualitat i sobretot aquesta competitivitat que ha demostrat Luis Bronze en aquestes 2 temporades, que ha estat clau en els èxits del Barça, però segurament aquesta posició el Barça la té coberta i pot tenir relleu en aquesta posició. També, com dèiem, hem parlat abans de sortides, una altra sortida que s'ha produït a les últimes hores, la d'Ari Arias, la davantera centre del filial, una jugadora que també és sinònim de gol, ha estat sinònim de gol a la segona divisió aquestes 2 últimes temporades, ha estat clau en els 2 títols que el Barça ha guanyat de segona aquestes 2 últimes temporades, una futbolista molt específica, molt nou, que ha fet el camí invers que el que ha fet Eva Peyor, s'ha anat al Wolfsburg, segurament el Barça té recursos per suplir aquesta sortida, és, com diem, una posició molt específica i que segurament el Barça ara té, com diem, Eva Peyor, però també té jugadores com Cèlia Segura més en el filial, que segurament poden jugar aquest rol que ha jugat Ari Arias, a qui també li agraïm molt aquestes temporades, sobretot els gols que ha fet claus en aquest Barça B, que ha estat campió, com diem, les 2 últimes temporades a segona divisió. Hem vist molts moviments aquest mercat. De moment, hem acabat el juny, comencem el juliol, veurem si hi ha més moviments. Com diem, de moment, el Barça sembla que hi ha hagut sortides importants, com diem, de jugadores que tenen una importància capital en aquest equip, però que segurament, de moment, les relleus que han arribat sembla que cobreixen aquestes mancances. Veurem si el Barça acaba portant alguna més, o hi ha alguna sortida més, com acaba configurada la plantilla, encara queden alguns noms que hi ha dubte, però, com diem, amb aquestes sortides i amb aquestes entrades, tot i que el que ha marxat ha estat molt important en la història del club i que li han donat molt les gràcies, tant a Sandra Paños com a Mariona, el Barça femení sembla que amb aquestes arribades no ha perdut potencial i, al contrari, sembla que tindrà un potencial encara potser més alt la propera temporada.